Comença el telecris. Amb totes les notícies. De l'escola. Amb Eliana. Del món. Un noticiari per els alumnes de sisè. Hola, Hola, anem a contar-vos les notícies d'aquest mes. esperem que us agraden. En aquest telecris parlarem de Projecte de segon que amaga el món. construint cases per a les olives, Celebració del Dia de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. de l'animació d'anglès, Del projecte de quart, Clima i Espai. camins i ball per a l'alumnat d'infantil, Desconecta, pero ven a comprar. De la xerrada sobre les noves tecnologies. de la Biennal de pintura, Dels tallers de robòtica d'infantil. del concurs de paelles de fetge de bou, De l'hortet infantil. taller de reciclatge, El dia 6 de febrer, com a activitat del projecte que amaga el nostre planeta, que està desenvolupat l'alumnat de segon, el pare de Hugo ha parlat sobre Portugal. Muy bien, pues yo soy portugués, y llevo aquí 18 años en España, pero aún me acuerdo de mi país, un poco, y de cómo se habla el portugués. Y nada, pues hoy os vengo a contar un poco cosas sobre mi país, ya que vosotros estáis aprendiendo los continentes y países. Entonces, bueno, el segundo del Cristo sobre Portugal, que es mi país de origen. Entonces he hablado un poco sobre la lengua, sobre las costumbres, las comidas típicas y las diferentes ciudades y geografías del país. Aquest dia 10 l'Ajuntament va organitzar un taller per a fer cases niu per als mussols. Amb aquesta activitat es tracta de protegir aquests animals i intentar que es reproduïsquen i així eliminar plagues d'aquesta zona. El dia 11 de febrer es celebra el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. Va ser proclamat en 2015 per l'Assemblea General de les Nacions Unides amb el fi d'aconseguir l'accés i la participació plena i equitativa en la ciència per a les dones i les xiquetes. A més, per aconseguir la igualtat de gènere i l'empoderament de les dones i les xiquetes. On 15 February, we had a visit from Claudia, from Oxford University Press. Okay. This is in the wrong direction. On the 15th February, we had a visit from Claudia from Oxford University Press. She gave us a speech about tropical and curious sport in England. Some examples are football, cricket, cheese rolling and the Ugly Faces contest. We had a great time and we have learned a lot about the English culture. L'alumnat de quart, seguint amb el seu projecte Clima i Espai, han fet una activitat el dia 14 al voltant de les estacions espacials, dels astronautes, i han mostrat moltes fotos fetes des de l'espai. Que, pues normal, pero a lo millor podeu veure Since pre-industrial times, that's where we're at the moment.
El dia 27, dins del mateix projecte, es va celebrar una videoconferència amb una científica de la ESA, Natalie Douglas. La conferència era al voltant del canvi climàtic i de l'efecte hivernacle. El dia de neu, l'alumnat de 5 anys B varen gaudir d'un taller de teatre japonès, Kamishibai, que va fer la mare de Dunia. Al principio, pero como los granjeros se habían marchado, las cuadras estaban abandonadas. I el granero... El pare d'un alumne de 5è A ha fet una exposició per l'alumnat de 3è, 4è, 5è i 6è sobre com afecta l'ús inadequat de les noves tecnologies als xiquets i xiquetes. Ens ha paregut molt interessant i volem agrair-li el seu interès. Parece que están juntos, pero en realidad están aislados. Cada uno está pegado a su pantallita. No están hablando entre ellos, no están jugando, no están divirtiéndose, no están imaginando. Els col·legis de Meliana hem visitat la Bienal de Pintura a l'IMC i hem fet un taller de pintura amb carbó. Posad atenció que tota la placa de darrere és madera, mireu així, que no està pintada. ¿Vale? Tot això és madera. La teva habitació que t'agrada molt, en el que estàs molt contenta i estàs relaxada. Doncs bé, mira, és bona idea. El divendres, l'alumnat de 5 anys d'infantil fan un taller internivell de robòtica. Xiquets i xiquetes treballen l'orientació espacial, les matemàtiques i altres matèries programant un xicotet robot. El dia 25, dins de les activitats programades per a la celebració Menjat Meliana, s'ha fet a la plaça Major un concurs de paelles de fetge de bou, amb la participació de grans cuiners de Meliana i altres pobles. Durant tot el curs està treballant en un hortet escolar. Han plantat carabasses, faves, cols. Després fan la collita i cada xiquet es porta a casa una hortissa de les que han plantat. El dia 27, el pare d'un alumne de segon B ha fet un taller de reciclatge de paper i cartó. També es va explicar com es fa un llibre amb paper reciclat. Ho faig jo perquè treballo en una impremta i estic treballant tots els dies en paper. Esperem que us hagi agradat el telecrit d'aquest mes. Fins al pròxim. Adeu. Adeu.